Carla, has escrit la carta per als Reis Mags? Puf, si aquest any ni tan sols les van a recollir. Ai, Peque, em pareix que no has vist el missatge de l'emissari reial, veritat? No. Mira. Mare meua, enguany els Reis d'Orients tindran molta faena. Quina quantitat de cartes! I totes molt reboniques, amb dibuixos i una lletra preciosa. I és que, clar, la joventut de Benitatxell enguany s'ha portat de Déu. Aixina que, encara que jo no puc anar a veure-vos personalment, recordeu que estaré fins el 4 de gener arreplegant les cartes per a dur-les a les seues majestats. Espere la teua. Indices estos retoladors xulos tinc moltes coses que escriure en la meva carta. Clar.